Molt bon vespre, ja ho han sentit, el grup ICG Software s'ha convertit oficialment aquest divendres en el primer patrocinador del Consorci del Turó de la Seu Vella. L'empresa lleidatana ha signat un conveni que tindrà una durada de 10 anys en el que es compromet a fer una aportació inicial de 140.000 euros. Des del Consorci s'està treballant per arribar a acords amb altres iniciatives de caire privat que assumirien la gestió d'alguns dels serveis i subministraments del conjunt patrimonial. Des que es va constituir el Consorci del Turó de la Seu Vella fa gairebé un any ja va quedar clar que calia la inversió de la iniciativa privada per tal d'ajudar a sufragar el cost de manteniment d'aquest conjunt emblemàtic. Per aquest motiu, el patrocini del grup ICG Software que s'ha signat aquest divendres suposa un pas important per aconseguir aquesta fita. A través del conveni de col·laboració que té una vigència de 10 anys, l'empresa lleidatana fa una inversió inicial de 140.000 euros amb la qual s'adapten alguns dels serveis a les noves tecnologies. Hem volgut esforçar-nos per totes les coses que es puguin necessitar per la seu, de fer-ho, donar-ho i que sigui una realitat. És un conjunt molt antic amb tecnologia del segle XXI, el que vol dir que esperem que tot això sigui fruit d'una relació i d'un èxit total. Des del Consorci del Turó de la Seu Vella preveuen tancar altres acords amb empreses vinculades al sector dels serveis i subministraments. Més que una aportació econòmica, la relació estaria basada en la gestió d'algunes activitats o intervencions en l'exterior del conjunt, com per exemple l'enjardinament. El conseller de Cultura, Joan Manuel Tercerras, ha dit que el patrocini d'ICG Software ha de servir com a model per aconseguir avançar en una gestió del patrimoni que compti amb la col·laboració de la iniciativa privada. Som en el temps en què la cultura serà l'instrument que ajudarà a transformar radicalment les empreses. És segurament des de la cultura que sorgiran les idees que permetran trobar a les empreses de tecnologia a punta, també en l'àmbit del software, de trobar les aplicacions que els permetin ser competitives en l'economia del coneixement. El conveni ha permès la instal·lació d'un punt de venda totalment informatitzat on els visitants poden adquirir les entrades per accedir als diferents espais del turó. A més, també s'ha dotat de 2 terminals tàctils que s'integren dins una nova xarxa on es centralitzen totes les dades i es computen les vendes que es produeixen. D'altra banda, l'empresa lleidatana tindrà un tractament preferent en l'ús del conjunt patrimonial per a la celebració d'alguns esdeveniments.